Gràcies, president. Bé, avui constatem que la defensa dels drets civils i polítics de la ciutadania, dels homes i dones del nostre país, la defensa dels drets democràtics de la gent del nostre país, va estretament lligada també a defensar la sobirania i la democràcia d'aquest Parlament. I això avui, aquesta batalla avui, es juga defensant els drets democràtics del diputat i president de la Generalitat, Quim Torra, el respecte i la garantia de tots els seus drets democràtics. I això és el que venim a fer aquí, a demanar a aquest Parlament i a exigir a la mesa del Parlament que en la defensa de la democràcia i els drets civils i polítics de tothom comenci defensant els drets democràtics del diputat i president Quim Torra, començant per activar-li novament el seu dret a vot electrònic per tal que pugui exercir plenament els seus drets com a diputat en aquesta cambra. Mirin, aquesta és la situació a la que ens ha portat el govern efectiu i aquesta és la situació a la que ens ha portat el pragmatisme. Recular dia sí i dia també davant la repressió de l'Estat i arribar a que el president de la Generalitat no pugui votar en el ple del Parlament. Suposo, senyors i senyores del govern i dels partits que li donen suport, que hauran après la lliçó i se n'adonaran que era un camí absolutament equivocat, que l'únic camí possible, que el sentit comú del moviment independentista i del moviment democràtic per defensar els drets civils, polítics i socials de tothom és plantar cara, generar l'embat amb l'Estat, generar la confrontació democràtica amb l'Estat per defensar els drets de les persones que han votat, de les persones que s'han mobilitzat i de les persones que encara creuen que aquestes institucions poden estar al seu costat i representar-les. I avui tenim l'ocasió i l'oportunitat de demostrar-los que encara hi ha esperança i que encara hi ha possibilitats per guanyar drets i per guanyar tots els drets per tothom. Podem revertir aquesta situació i, si cal, nosaltres, els diputats i diputades de la CUP, ens oferim a formar part de la mesa del Parlament per tal de garantir i preservar els drets de tothom. Avui tenim l'ocasió de revertir aquesta situació. Revertir aquesta situació, però no només avui, amb un gest simbòlic, que a partir d'avui aquest Parlament defensi la sobirania, que aquest Parlament defensi els drets civils i polítics de tothom, els drets socials de tothom, desobeint sempre que calgui les institucions de l'Estat i la repressió de l'Estat. Això no ha de ser flor d'un dia. Això ha de ser un acte de perseverància que ens entri en un nou camí de defensa i de guanyar la nostra llibertat. Nosaltres estem disposats i disposades a fer-ho. Que això no sigui, sisplau, una nova batalla electoral i una nova trifulga entre partits. No volem un nou 30 de gener. No volem un nou 30 de gener. Nosaltres volem començar avui un nou camí de lluita, un nou camí d'embat democràtic amb l'Estat. I això passa també avui per defensar els drets del diputat Torra. I també cal, i acabo, president, amb la mateixa generositat que ha tingut amb la resta de grups, gràcies, per endavant, això també passa avui per posar en marxa tots els mecanismes i instruments que té el país per tirar endavant. També l'Assemblea d'Electes, milers de càrrecs electes d'aquest país que estaran disposats a defensar les nostres institucions i els nostres drets fins a les darreres conseqüències. I acabo, senyors i senyores de Ciutadans. Si defensar drets i la sobirania del Parlament és ser delinqüent, nosaltres també som delinqüents. Gràcies, diputat.